T'has preguntat alguna vegada quina és la millor tauleta per a homes? Avui et presento el top 3 de les millors tauletes per a homes. Des de les més assequibles fins a les més potents, et mostraré les característiques i les opinions dels usuaris perquè puguis prendre la decisió adequada. El número 3 d'aquesta llista és una tauleta que, malgrat el seu preu de 190 euros, ofereix una experiència d'usuari molt acceptable. Els usuaris han destacat la seva fluïdesa i la bona qualitat de la pantalla, fins i tot per veure vídeos a YouTube. No obstant això, alguns usuaris han comentat que la bateria podria ser més gran i que no permet espelar la pantalla mitjançant un adaptador USB-C HDMI. El número 3 és una opció interessant per a aquells que busquen una tauleta bàsica per a ús diari. El número 3 és, doncs, una opció a considerar per a aquells que no volen gastar massa diners. Ara al lloc 2, primer dels seriosos del rànquing. El número 2 d'aquesta llista és una tauleta que ofereix un rendiment molt més alt que el número 3, i tot just per uns 100 euros més. Els usuaris han destacat la seva pantalla gran i la seva capacitat per a dibuixar amb un llapis. La relació qualitat-preu és molt bona, fins i tot alguns usuaris han comentat que és millor que les tauletes de la marca Samsung. El número 2 és, doncs, una opció molt interessant per a aquells que busquen una tauleta més potent sense gastar massa diners. El número 2 és una opció a considerar per a aquells que volen fer més coses amb la seva tauleta. Pugem al lloc 1 i la cosa es posa interessant. El número 1 d'aquesta llista és una tauleta que ofereix un rendiment molt alt i una qualitat excel·lent. Els usuaris han destacat la seva pantalla gran i la seva capacitat per a fer tasques diàries sense problemes. La bateria dura molt i la pantalla se veu genial. Els usuaris han destacat que és una tauleta perfecta per a estudiar i treballar, i fins i tot alguns usuaris han comentat que és millor que les tauletes de la marca Apple. El número 1 és, doncs, la millor opció per a aquells que busquen la millor tauleta de totes. El número 1 és la teva opció si vols la millor tauleta del mercat. I així arriba al final el nostre top 3 de les millors tauletes per a homes. Espero que aquest vídeo t'hagi estat útil per prendre la decisió adequada. Si t'ha agradat, no oblidis de donar-li un m'agrada i de subscriure't al nostre canal per a més continguts com aquest. Fins a la propera vegada.